I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city's screaming when I'm coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever. When I'm coming home tonight, we're living quick in the world, gotta get it right now. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world, 'cause we got love, love. I need only you here with me. For a reason, but you're trying to deny that we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is right now. We only need the two of Molt bon dia i benvinguts a un nou Soul Runners. Avui ens hem vingut fins a Ròtova per a participar en la 11ª prova puntuable del circuit Safor Valldigna. Avui seran 10 quilòmetres per així, per tot el municipi de Ròtova, on gaudirem d'una cursa espectacular. Ja vos ho dic jo. Si vos sembla, anem a preguntar-li a tots. Comencem. Bueno, pues comencem, si vos sembla, a veure què és el que està fent-se per així en estos corredores que están agarrando en cara el dorsal. Molt bon dia. Hola, bon dia. No te sorprèn ni res. De normal tot el món fa... Ai, no, tu estàs... Amagant-me i en cama està. No, encanta pillar. Bueno, com estàs? Molt bé. Tens ganes de correr? Bueno, fa massa aire, però sí. Què estàs, esperant agarrar el dorsal? Sí, així ara fan l'entrega de dorsals. Bueno, com estàs? El veig un poc dormit encara, toca despertar-se encara un poquet. Ja fa temps que no faig carreres, aleshores estic així una miqueta a veure per sensacions, a veure què fem. Avui 10 quilòmetres, no? Sí. I a quin ritme farem? Pues acabar-la. Això és més que suficient. L'última que vaig fer és la d'OK, aleshores ja porto prou mesos sense fer ninguna cursa. La d'estiu, la d'OK nocturna. Exacte. Doncs ara tornar a agarrar sensacions i ja seguir fins a la mitja marató de Gandia. Sí, que ja la tenim ahir en un parell de setmanetes. Molt bé, gràcies i a disfrutar. Hola, gràcies. Vale, anem a seguir preguntant per així. Vine, a veure, este xic està així esperant. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, a punt d'agarrar el dorsal ja, no? A puntico ja, calentito està ahí. Bueno, què vamos a hacer hoy, aparte de correr? Intentaremos hacer algo más, ¿no? Un almuerzo, aunque sea. Almuerzo y paellita al mediodía. Espectacular. No me falta. Bueno, ¿qué? ¿Cómo va a ser estos 10 kilómetros? Bien, vamos a poner una prueba después de todo el verano sin prepararme bien. Ahora vamos a retomar otra vez la temporada, a ver qué tal. Bueno, pues a por las sensaciones, ¿no? ¿Qué se dice? Exacto. Bueno, a disfrutar. Muchas gracias. Bueno, no va a preguntar, viene, pero así tira para carrera, Rebeca, tira para carrera. Pero que así ni a un de los organizadores de Squadre Gats, a ver si pega mi chavolteta un poquito, ¿sabes? ¿Cómo estás? Bien, muy bien. Bueno, buen día, primero que todo. Buen día. Bueno, hoy vos toca a vosotros. Hoy, esta es ya la de Ròtova. ¿Cómo está organizándose eso? Pues tenim ara molta feina perquè hi ha molta cola de gent apuntant-se i es presenta molt bé la carrera, el temps acompanya, fa un poc de vent i el recorregut és molt bonic i espero que la gent disfruti i els agradi. Com són aquests 10 quilòmetres? N'hi ha pujadeta, és planet, com està? Com està el tema? Hi ha alguna de pujadeta però molt poc, quasi tot el terreny és prou pla. Passes per davant del monestir, que és un paratge molt bonic,
y después per al casc antic de Siderótova, y es una cursa molt entretinguda. Espectacular, segur. Espectacular. Bueno, moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Si és que al final cada cursa té el seu puntet d'atractiu per a poder fer que totes les curses tinguin cada una lo seu. Anem a seguir preguntant per així. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, el veig un poc de fred, no sé... No, és que vinc en la moto, acaba d'arribar ara. Ens apel dorsal. Bueno, què tal? Com es presenten aquests 10 quilòmetres? Bé, home, estem acostumbrats. A aquestes distàncies estem acostumbrats, però bueno. Estàs preparant la mitja de Gandia o mos quedem així? Mos quedem així, mos quedem així. Bueno, un bon ritme es farem. El què, perdona? Un bon ritme farem, avui. Home, sí, voldria fer-lo a 4:30 o una cosa així, a veurem. Si m'ho veiem al final, t'ho confirme. 4:30 és espectacular. A veurem. Bueno, moltes gràcies. A tu, adeu. Vull preguntar-li a veure si en deixen, perquè està tota la família sencera. Molt bon dia. Hola. Bueno, que... Ingleses. Venen des d'Inglaterra a córrer. Bueno, i què feis por aquí? Vivimos en Xàtiva i mi marido está en kilómetros, pues somos aquí para... Para correr. ¿Y vais? Sí, dime. Bueno, ¿y vais a ver al papá correr? Sí. Sí. Bueno, vienes desde Xàtiva, me ha dicho tu mujer. Y eso desde Xàtiva aquí al Roto va a correr, ¿por qué? Sí, lo siento. Bueno, a ver, es que hablas solo inglés. Sí. Mi amo, ¿qué sí. Lo siento, otra vez. ¿Por qué desde Xàtiva hasta aquí? Un amigo nos han dicho que hay una carrera aquí y nunca... A conocer el pueblo. Sí, exacto. Muy bien, pues muchas gracias y a disfrutar. Gracias. Y es que venen de tots els puestos, ja alguns ni saben parlar ni castellà ni valencià, però és que, vaig a dir-vos algo, el córrer és un idioma universal que tot el món el pot fer sense saber parlar. Ja saben que la vista és un dels sentits més importants, ja no per a córrer, sinó per a fer qualsevol deporte. I, per tant, hem de cuidar-la sempre amb els millors materials i amb les millors gafes, com, per exemple, miren, Angels Fly. Espera, que van a veure. ¿Qué les parece? Así sí que uno puede correr y puede disfrutar del deporte sin ningún tipo de problemas. Y es que son ergonómicas, ultra panorámicas, que no entra el sol por ningún sitio. Y la mejor forma de disfrutar del deporte es con Angels Fly. En todas las tiendas Angels Vision, Angels Fly y además el mejor precio del mercado. Recuerda, Angels Fly para practicar cualquier deporte. Mientras vos fan la foto, conteu-me. Noelia, Noelia. Mira, teniu totes les càmeres ara per a vosaltres, ara mateixa. Què s'espereu d'ací de Rotova? Acabarla súper bé. Perquè, bueno, gira't un poc de Rebeca, mira el que està passant ahí. Clar, així no és espectacular. Bueno, conteu-me, 10 quilòmetres avui, un ritme boníssim, estic segur, però teniu pinta de runners màxime. Pinta la tenim. Home, clar, mataren con la llum. Bueno, feu el circuit sencer, tu almenys sí, pareix. Tu t'has agarrat el dorsal d'avui, no? Jo sí, jo sols avui. Home, són 16 carreretes a un preu espectacular, i és que això no pot ser millor. Clar, nosaltres puguem, no soiem més, que collins. Faltaria més. Molt bon ambient, Molt bon ambient. I avui, en un poquet d'aire, no sé què vos sembla això de l'aire per a córrer. Home, si ve a favor, de categoria, si ve en contra, mos fotrà. Però bueno... Cada gran dia anirem con la llum. Bueno, tu que has fet el circuit, en portem 11 en la de avui, les has fet totes? No, una, no vaig poder vindre. Sols has fallat a una? A una. Esta és espectacular. Les tinc que fer totes, no me'n deixe cap. Ja està, i a la mitja marató anireu també, o ja? Clar que sí. La merda. Estic que milloré. És que això dona gust, així no dona gust. I des de Benigànim que venen per a córrer, això és increïble. Bueno, doncs a disfrutar de la cursa. Molt bé, moltes gràcies. A veure, d'on sou? Club de córrer de les Tortugues Coixes. Però coixes. Coixes, però coixes però anem, eh? Això ho podem enganyar. Bueno, pues a passar-ho bé encara que sigui una cameta. Molt bé, moltes gràcies. Si és que quan són aixina dona gust. Mira, per exemple, este xic així, bon dia. Bon dia. Bueno, avui 10K de Rótova, undècima prova, onzena prova del circuit, això ja està més que encaminat, no? Sí, bueno, jo crec que sí, més que encaminat. Això ja, la suerte està echada. La suerte ja està echada, així. Compte, amb 10 quilòmetres com es farem? Poquet a poquet, que ahir farem tira llarga ja de preparació de marató, entonces toca aguantar. Estàs preparant el marató de València? Clar. I faràs també la mitja de Gandia? No. Ahir ja no. No, ahir no plegué. Pilla massa justet. Ahir no plegué, massa justet. Bueno, i Wicker, lento dius, però lento per a tu què és? Perquè jo estic segur que em diu... 5, una cosa així, no. Poquet a poquet. Està bé, no està mal, no està xes malament. Poquet a poquet. Pues a disfrutar. I damunt fa molt d'aire. Bueno, gràcies. Bueno, seguim per així. Vine, anem a preguntar, així, que n'hi ha famílies també. Molt bon dia, com estem? Hola. Hola, què tal? Bueno, què tal es presenta avui el dia sin Rótova?
Bueno, a part de l'aire, bé. Jo crec que estem molestant un poc a la càmera ara mateixa perquè estem a contrallum, però bueno, segur que ells ve de totes formes. Vamos, com mereixem, va. Hemos pa callar. A veure, ja sí un poc millor. Mereixem. Bueno, 10 quilòmetres, què? Bé, no? Bueno, bé. Estem a bon ritme. Bé, després ja de tantes curses, bé. No, ja, en portem 11 ja en la 10, eh? Això ja es va completar, la veritat que sí. Avui fa un poc d'aire. A quin ritme farem avui això? Bueno, no sé, jo vinc d'una marató ara, pues, de recuperació. És que això és impressionant, perquè cada qual que pregunte sou tots unes bèsties, tots mitges maratons, maratons, el trail, això com ho feu? El que no ve d'una cosa o d'una altra, o és de la marató de València, bueno, ho fem, pues, en ànim. Preparamos y en ganes. En entusiasme, clar, molt d'entusiasme sempre. Bueno, pues a disfrutar-la, moltes gràcies. Moltes gràcies. Voleu un cotxe bo i molt bé de preu i a més el voleu ja en este mateix moment immediatament, és que ara ho teniu més fàcil que mai perquè en Volkswagen Renting tens un Volkswagen Golf per 190 euros al mes i un Volkswagen T-Roc, que ja vos dic jo que és una passada de cotxe, per 205 euros al mes. I que si als 4 anys dius és que m'ha avorrit de cotxe, no passa res perquè te'l pots canviar per l'últim model que isca cada 4 anys. Recorda, el Golf per 190 i el T-Roc per 205, i tot això en Gandia Motors, a córrer per el cotxe. Molt bon dia! Com estem? A veure si em fa cap. Sí, bon dia. Com està? Molt bé, molt bé. Bueno, el veig una pinta de runner espectacular. Vens a donar-ho tot avui. Estava dient-li això, que tinc pinta de runner. Sí. Bueno, què farem avui en la 10K de Roto? Ah, pues ja veurem. Jo crec que sí. Jo crec que en ganetes, perquè vinc de la mitja de València, vaig ir prou bé i bueno, ha sigut una bona temporadeta i ara pues, a veure com és la carrereta d'avui. A bon ritme segur. M'agrada. Roto va m'agrada. M'han dit que té un poc de pujadeta, però que en general és planeta. Té pujadeta, m'agrada per això, perquè té baixa i té pujadeta. No és pujar, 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 després baixar. És molt, molt, molt disnivellat, que no té tant de... I a mi m'agrada. Pues a disfrutar-la. Gràcies, gràcies. Bueno, és que, com dic, tot el món té la seva prova prèvia o posterior. Deixes que dic jo que són unes bèsties, però bueno. Mireu, ja per acabar, així estan així tota la família entregant els dorsals, entregant també els xips. Podem agarrar-ne un segonet? Mira, això és el que porten per a marcar el temps que faran després en la cursa. Com funciona això? A veure, explica'm. Passa millor que te ho expliqui una altra persona. A veure, simplement jo crec que passes per ahí i el diuen el temps. Poses, no? Sí, passes per l'eixida i el registra. El sol portarà la sabata. Molt bé, molt bé. I quan tornes a passar, pues el torna a registrar al final. Han passat moltes persones per així. Jo he vist antes una cola superllarga. Perquè molts s'han apuntat avui i tenen que abonar i és diners, sí, clar. És que és que tot s'ha de dir, sense la contribució econòmica aquestes curses tampoc podrien ser possibles. Això està més clar que l'aigua. Bueno, l'ambient ve, no, avui? Ve, molt bé. Bueno, no, anem a deixar-los treballar, pobrets, que ja tenen prou en lo seu. Lo important, que avui està seguint un dia espectacular per a fer 10 quilòmetres en ruta, baixant, que me'n vaig corregir jo també. Voleu saber com he vingut? Aneu a quedar-se flipats. Mireu, mireu en el que he vingut. He vingut amb un Seat Ateca, que ve equipat amb l'última tecnologia i disseny per a que tot siga el més fàcil possible. I antes d'aleació de 41 centímetres, front assist amb protecció de peatons, sensor de pàrquing traser, retrovisors calefactables i plegables elèctricament, 7 airbags i tot amb el pla de confiança Seat, on disfrutaràs de 5 anys de manteniment, assistència i garantia, tot inclòs en el preu. Sols tens que informar-te en seat.es o anar a serveis i automòbils Seat en el polígono Alcodar de Gandia. La millor forma de conduir en un Seat Ateca. Molt bon dia! Ei, bon dia. Bueno, bon dia, així, qui siga, dona igual. Bon dia. Bueno, avui, Camallaes, sempre esteu presents en totes les curses. Home, lo que toco. No podria ser d'una altra forma. No, nosaltres on anem i sempre quedem bé, han de complir sempre. La veritat que sí, sempre esteu ahí al peu del canó. Bueno, compta, avui 10 quilòmetres hacia Roto, va, què farem? Avui preparar el marató, una rodaeta així un poc més activa i ja està. Este ventet que està corrent, que això és bo o és roïn? Malament, molt mal, molt mal. Això vos molesta els corredors, no? Sí, sí, avui buscarem amagar-se darrere d'algú i ja està, i passar-ho el millor possible. Bueno, com farem, has dit, els 10 quilòmetres, m'has dit a rodar, simplement perquè estàs preparant el què? El marató de València. És que tot el món així esteu més que preparats, esteu, sou unes bèsties tots. No, què va, què va. Jo li tinc por, això, a veurem, que és la primera que faig i no sé jo això com me se donarà. Bueno, segur que bé. A disfrutar un rato. Sí, sí. Vale. Gràcies. Bueno, anem a seguir preguntant. A veure, estos d'ací que van un poc de fofi. Bon dia. Ai, mira. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bueno,
Vosaltres se vos veu des de lluny segur, eh? Sí, som un equip. La meva dona i jo. Ensenya l'Àngela, que està ahí. No vol parlar, però està ahí la seva dona també. Digues hola, per lo menos. Bueno, conteu-me, estos 10 km a Sinrotova, com es preparen? Pues res, vosaltres venim a acabar-la i disfrutar d'ella. Això és lo millor al final d'una cursa, no? Sí. Per supost, la gran majoria el que volem és acabar i guanyar. La competició per a uns altres, així a disfrutar, a córrer i acabar ben a gust i després a esmorzar. Fer un poquet de deport, que si no tenim un poquet de mal gust en la cerveseta. Bueno, pues a disfrutar. Moltes gràcies. A tu. Hola, bon dia. Bon dia. Ai, que susto m'has dado. Quina cara de susto. Un altre club que sempre està en totes les curses, l'Espenta d'Oliva. Clar que sí, l'Espenta. I sempre quedant de la millor forma possible. Com es pot, com es pot. Bueno, avui com és presentar-lo, Tova? Bueno, d'entrene, que estem preparant la marató, un entrene. Li ho estic dient a tot el món, sou unes bèsties, perquè tot el món esteu o mitges maratons, o trails. Això com es fa? Entrenant molt. És molt de sacrifici, no? I sofrint. Però bueno, avui no patirem tant, no? Avui a disfrutar. A més, el vent que fa no és agradable. Això anava a preguntar-te, això no es va per a vosaltres, no per als corredors? Quan pilla de cara, fatal. Bueno, així i tot l'acabarem i després esmorzar. Exacte, les coquetes, coquetes. De veres, que així en Rotova el millor són les coques de Daxas, de veres. Coquetes. Bueno, moltes gràcies. Gràcies. Que bo és, això, de les coques de Daxas no ho havia pensat jo, perquè és l'esmorzar típic, bueno, el menjar i el sopar, es menja a tota hora del dia. Això de les coques de Daxas. A veure què diuen per així, bon dia. Bon dia. Semblava, jo juraria que estaves preparat, eh? Ai, clar, m'ho va preparar. T'has girat així una cosa. T'havia vist de reull. Bueno, què tal avui això de Rotova, què tal? Ei, doncs bé, aquesta cursa és bonica perquè pega la volta per el monestir i és una cursa que venim tots els anys. M'han dit que té quatre pujadetes i baixadetes, gent que piquen un poquet. Sí, és la pujada del monestir i després allà darrere el cementeri i callejea un poc per carrerons, un carrer cap amunt, un carrer cap avall, el típic dels pobles. Així i tot gaudirem, ho passarem superbé, segur. Sí, home, sí, això està clar, nosaltres venim a això, nosaltres... Competir ja competirà nosaltres. No, nosaltres el diumenge venim a passar-ho bé i a disfrutar. I després a fer pinya, que també és el millor, el convoy este de les curses. Sí, clar, després a l'avituallament final i si hi ha temps que hem fet, pues esmorzar o el que siga, el que calga. Una coqueta de Daxa, el recomano, jo estava parlant ara mateix, una coqueta de Daxa si el Rotova, que són el millor per a després a guanyar energia. Sí, per suport, les coques de Rotova sí són les boníssimes i al final el truc està en fer-te en una de mel, que desembafa tot, tu en fas tres del mescladet que fan així, en anxova i tot això, i l'última, la quarta, el demanes una, però la fas sols de mel. Bon consell per a tots. Coca de Daxa en mel de postre. Bueno, moltíssimes gràcies i a disfrutar. Vinga, vosaltres. Mireu tota la gent que n'hi ha ahí. Sabeu què estan fent? Estan esperant per una banda per a l'eixida i per l'altra per agarrar, perquè el volen ja, el seu nou Volkswagen. I és que en Volkswagen tens un cotxe nou cada 4 anys i a un preu superbaratet. Volkswagen Renting, 190 euros un Volkswagen Golf i 205 euros al mes un Volkswagen T-Roc. Tots estan preparats per anar corregents a per este nou Volkswagen. Recorda, sempre en Gandia Motors. Coca de Daxa en mel. No ho havia sentit, però té que estar molt bo, eh? Jo ho havia sentit en Nutella o aquestes coses. Però bueno, a veure, esto es así, com estem? Bé, bé. Nexo Centro Veterinarios de Ondara. Ondara. Ostres. Este es el sponsor. Bueno, esteu així, tots reunits. Ajunteu-se, no tingueu por, no tingueu por. Bueno, des d'Ondara veniu a Rotova a córrer, això per què? Home, perquè s'han apuntat. Estem apuntant al circuit de la Safor Betina, un bon circuit, i ens agrada participar i poder... Ja són 11 curses en la de Will, les heu fet totes entre tots? Bueno, alguna vez. Pillen les festes del poble, ens trenca un poc l'estigüeta, però bé, el que podem. Avui tenim el debut en 10 quilòmetres d'este senyor, eh? Debut en 10 quilòmetres d'este senyor, com te'ls esperes? Bueno, pues espere bé, però la veurem, la veurem. T'han promès l'esmorzar de després? Per supost. Si no, no haurà vingut. Hasta el bar seleccionat i tot. Això és organització, eh? Bueno, pues a disfrutar. Quin bon rotllo, senyor. Sleep.
If only you could see. Don't you know that you're beautiful? Just the way you are, just the way you came. Don't you know that you're beautiful? No matter what the scars, no matter what they say. Mireu, ¿qué os pareix? ¿En queda bé o no en queda bé este Seat Ateca? Y es que en este Seat Ateca tot és molt fàcil perquè ven la última tecnologia, llantes d'aliació de 41 pulgades, front assist amb protecció per als peatons, 7 airbags, sensor de pàrquing traser. Bueno, la última tecnologia, i és que en els 5 anys des que ho compres, t'entra el manteniment, les revisions, l'assistència, la garantia, és que ho tens completament tot en este Seat Ateca, que si vols informació, pues entres en seat.es o te'n vas a serveis d'automòbil Seat Gandia en el polígon Alcodar, que és més fàcil impossible. Jo em quedo en este, en el meu Seat Ateca. Cause you know.
Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story, wanna shape the new.
a haze of mysteries. All I see is smoke and mirrors and the reflecting memories. I need to figure out how things are twined. The ropes are soaking us. If only sabores, la carrera es una carrera pro trencacame, es una carrera bonica porque puchem per allà per el convent, però bé, avui l'aire ha fet un poc més complicat, ja que també anava soles tota la cursa i bé, la carrera molt bé, la veritat, he guanyat i ja està, me l'ha jugat d'un principi i mai havia guanyat i crec que me mereixia ja guanyar una carrera. I res, molt content i l'any que ve tornarem. Muchas gracias.
ha sigut dura, però ha sigut més que res pel vent. O sigui que ha estat molt bé, ha estat bé el fet de passar pel poble, eixir fora, ha estat molt entretinguda, molt bé, molt recomanable. Però ha sigut dura, pel vent. Això és el que ha donat de si esta volta a peu a Rotova, 10 quilòmetres espectaculars, en un ambient que, com heu pogut veure, ha sigut immillorable i en un ritme de la gent també, la veritat que molt bo. Això sí, jo em despedisc com sempre, fins a la pròxima cursa que serà en Beniarjó el dia 24 de novembre, allà esteu tots més que convidats, no sé si estaré jo o estarà José Vicenç, ja veurem què passa, però bueno, el dia 24 de Beniarjó, d'ací mos quedem ja en este ambient, disfrutant i gaudint ja de tots els finishers d'esta volta a peu a Rotova. Fins a la setmana que ve!